Parlem d'assetjament escolar quan fem referència a qualsevol tipus de maltractament que es dona en l'entorn escolar, en el que hi ha una víctima i un assetjador. Hi ha el, mal, el maltractament purament eh, més físic, eh, que són les típiques baralles o, o inclús puntades, a vegades un maltractament físic encobert, eh, que pot ser també quan els nanos amaguen coses o roben coses de forma repetida. Eh també pot ser verbal, que és el més conegut i el més freqüent, d'insults, eh, vexacions, eh, coses que depenen més de la comunicació verbal. També hi ha l'assetjament social, que es diu, que és, que és una mica la, la, el rebuig o la dificultat per incorporar el nano en jocs o, o inclús per pel seu aspecte no voler, no voler estar amb ell, no voler compartir taula amb ell, no o inclús a vegades fer-lo sentir transparent, de, no? ignorar-lo del tot o inclús l'assetjament a vegades digital, eh? a través de les xarxes o a través de, de de vídeos i diferents tecnologies. Perquè hi hagi assetjament, sempre ha d'haver-hi una víctima, que és la persona afectada per l'assetjament, ha d'haver-hi un agressor, i després una persona molt important que existeix sempre és l'espectador. Actualment, a les darreres enquestes que s'han fet a l'àmbit escolar, eh, es pensa que el bullying o l'assetjament afecta el 10% dels nanos d'una de, classe. Eh? És veritat que amb unes edats més que amb altres i l'època de risc més important és la, els senyals dels últims anys de l'escola primària i al principi de la secundària, eh? des de cinquè, sisè de primària, primer, segon d'ESO. Quan els nanos es fan més grans, eh, l'assetjament sol anar menys. En les d'alerta poden ser petites coses que a vegades considerem normals amb un nen, però que val la pena conèixer. La majoria de nens que són víctimes d'assetjament, les primeres vegades que ells ho diuen o, o, o que fan esment d'això, se'ls treu importància de la situació. No? Doncs a vegades aprenen a, a no dir res i a callar-ho i a portar-ho com més en silenci i a no voler parlar, a no voler parlar de l'escola, a veure'ls més angoixats, a veure'ls que fan ser rebuig en el col·le o en parlar dels amics, veu certes reticències, a vegades inclús molèsties físiques, eh? somatitzacions, que diem nosaltres, mals de cap, mals de panxa, eh? situacions diverses que fan pensar que, que pot haver-hi un conflicte o una situació de la que no estem parlant. No? Buscar la figura del tutor o buscar la figura d'algú que faci de mediador és important sempre, és a dir, més que prendre't la justícia per la teva mà o tindre... buscar solucions que incloguin la violència, això sempre està fora de, de les recomanacions, però sí posar-ho en posar-ho en comunicació a la classe i, a, i que es pugui parlar. No? El tutor sol ser la persona de referència. Eh, a vegades ho pot fer el nen, millor si ho fa el nano, eh? però si no ajuda en aquest sentit. Am, al, igualment, quan, quan és l'agressor el que sabem que està fent, fent una situació d'aquest tipus, és veritat que, que també s'ha de parlar i s'ha de, de tractar amb comú i fer, i fer de mediador en el possible, no? i veure una mica realment doncs, quin és el tipus de relació que està tenint aquest nano amb els altres i si realment ell se sent bé amb una relació violenta o amb una relació de poder que exercint exerci el maltractament. No? I, i parlar-ne, inclús també posar en comunicació de la classe. Quan les situacions són, són molt, molt més eh, importants, inclouen ja maltractament físic o sexual amb delictes, eh, el, s'anima els pares o a recomanar fer la denúncia tal, perquè, perquè, perquè a vegades s'arriba a situacions de delicte. Eh? Eh, és veritat que també és important el paper de l'espectador, el que deia. A més a dir, si ens entenem que algun dels nostres fills o filles o coneguts ha estat espectador i t'explica situacions que passen a classe, és a dir, és també animar a la persona espectadora a no ser imparcial, no? a prendre partit. Sempre s'ha d'aturar, eh? s'ha d'aturar i per això s'ha de notificar. Si la víctima pot fer-ho, fantàstic. I si no, l'espectador ha d'ajudar la víctima. Sí, com, com tota forma d'agressivitat o de maltractament, es pot prevenir amb una cultura de, del de respecte de, les de treball de les emocions, de treball de l'efectivitat, és a dir, les... hem d'incorporar de, hem en el, dintre dels programes docents programes d'educació emocional basada en el respecte, amb els valors, amb la no violència, no? amb la resolució de conflictes de forma pacífica i educar en aquests valors, perquè hi ha nanos que els tenen molt integrats des de molt petits, hi ha nanos que pel que sigui, i això no importa a vegades la vida que tinguin, sinó en totes les escales socials i en totes les escoles, hi ha nanos que els tenen menys integrats i treballar situacions de conflicte, treballar l'empatia, treballar com se sent l'altre, treballar per un de forma cooperativa és un valor que a l'escola és tan important com, com les matemàtiques o aprendre, o aprendre a llegir.